De petita volia ser astronauta, però vaig estudiar psicologia, perquè tenia molt clar que volia dedicar-me a ajudar les persones. Actualment soc directora d'una residència de gent gran, i és una de les feines més boniques i més agraïdes. El fet de poder ajudar les persones grans i de poder fer-los feliços durant l'última etapa de la seva vida és una sensació que no es pot explicar en paraules. Residència Lunada, en bones mans.